ciutats. Cada dia llocs que feien feredat i que tu, mare, mai haguessis aprovat. Pel·lícula. Tenim els pirates moros. També vaig proposar a l'Ajuntament i a fer una cronoescalada. No? Això molt bé. La parla per tothom, no? No omplirem molt perquè hi ha molts... D'allà perquè també tenia molt significat, doble fermentació, un vi, que és una cosa agradable, refrescant, que se'n treu un 15.000. Llavors